millors records, sincerament. De la primària no recorde tant, però de la secundària del BUP, que era entonces, tinc uns records d'adolescent. Crec que vaig tenir una bona adolescència en l'escola. De fet, queden els amics d'aquella època que me queden així en el poble són de l'escola. I jo crec que el record més fort que em queda és l'època de la transició política, on tots estàvem implicats, el qual estava relacionat també amb un moviment artístic. Jo crec que això a mi m'ha influït en el sentit de que l'art tenia importància en l'època. Per tant, entre això, els meus orígens de la banda, i després hi ha els ànims que alguns dels mestres em van donar per a eixir d'ací i veure el món de la música com estava, no? Això m'ha influït, evidentment, no? Home, clar que recorde en la música, que és on jo estava posat, recorde al Sebo, a Ramon Cardo, perquè en ell, varen créixer junts, no? I recorde quan ens va dir que no podia vindre en cap d'any perquè tenia bolos en jazz, que a nosaltres ens fotia molt perquè no estava, però ell va començar en el jazz en aquella època, es va, diguem, anar per un altre cantó, però els temps de quedar en casa i de tocar coses junts, i això va ser molt... Tinc records molt forts, no? Tinc records d'altra gent de la banda en els que quedàvem dissabtes i diumenges a tocar junts, i tinc records de gent que no es dedicava a la música, com Ferri, en el que, arreglàvem el món cada 2x3, parlant de música, de pintura, de tot això. És a dir, que sí que és veritat que l'art, i damunt que mon pare és pintor, i n'hi ha molts pintors en Godella, tot el moviment de música-pintura, sobretot, va ser molt influent. També recordo la figura del Perico, que era un tio que venia de Camp Olivar, també d'un altre substrat social. Però un tio que coneixia molta més música que jo, clàssica en l'època, això em va impressionar molt. I parlàvem de Debussy, parlàvem de Stravinsky, era una època on jo començava a comprar un disc, no? I, tot això forma el substrat d'una persona, i els records que tinc encara són forts, la veritat. Tinc que fer un xicotet d'esforç, perquè ara, en el lío que tinc en el cap, però quan faig els records venen forts, els records. Hi va haver una persona que em va influir molt, jo crec que a més gent que a mi, que era Enric Martí, que va ser una mena d'aire diferent, completament diferent del que n'hi havia, una persona que venia de fora, una persona superintel·ligent, superpreparada, molt estrany perquè s'inicia de lo normal, però a mi em va impactar molt, a mi i altra gent. Va ser el primer que em va parlar de López Cobos, que és un director espanyol molt conegut, i em va posar com a exemple de que era una persona que havia estudiat filosofia, que és el que m'agradava a mi, però que després havia decantat per la música, quan era ja prou major, i això em va fer pensar prou, i jo quan vaig tenir l'oportunitat d'eixir a l'estranger, a veure el que n'hi havia per ahí i tal, ell va ser realment el que em va animar més. Va parlar amb meus pares, en aquella època, fa 25 anys, era estrany que algú volguera anar-se'n a l'estranger, perquè, entre altres coses, era car, no? Entonces jo vaig tindre beca i tot això, però la influència d'este home va ser gran.